Sobre la violència, podem dir el que ens sembla que passa, la nostra opinió, però també podem anar a averiguar per què diantre passa. I no ens escandalitzem, i jo no sóc partidari de la violència ni l'he proclamada mai, però violència i política és un binomi que al llarg de la història ha existit. Els drets dels treballadors, si s'han evolucionat, ha estat gràcies a la força i a la violència. Els drets civils dels negres dels Estats Units d'Amèrica també es va avançar gràcies a la violència. Nelson Mandela, icona de la pau, va ser el fundador de la branca armada del Consell Nacional Africà. Posaven bombes a l'any 1968 i a l'any 92 era president de Sud-àfrica. I Martin McGuinness, per exemple... I es va penedir, també, eh? Sí, no, però... I va dir que això no era la via. No estic justificant res, estic dient el que hi ha. Violència i política, és un binomi que existeix. Martin McGuinness, a l'any 70 el van enganxar amb un cotxe que portava 3.000 explosius o 3.000 bales, no recordo. Senyor Espot, vostè justifica la violència? No, jo estic dient que n'hi ha. I hi ha violència generada per una situació política. Això és evident. Al llarg de la història és que ha passat així. I s'ha avançat moltes vegades. Per què van negociar, per exemple, a l'època que els treballadors reclamaven els seus drets? Per què es va arribar a la negociació? Perquè hi havia una posició de força, de violència.